L'Ontinyent trenca la línia ascendent de joc i resultats de les últimes jornades en perdre per 0 al Clariano davant del Reus, en un partit marcat pel matiner penal en contra assenyalat als ontinyentins, que a més suposa que els de la Vall d'Albaida tingueren que jugar quasi tot l'encontre en inferioritat numèrica. Una jornada més, i ja en van moltes esta temporada, l'Ontinyent es va veure superat en l'arranc del partit pel seu rival. Fruit d'aquest domini inicial, el Reus troba un penal comès per Raúl Muñoz sobre Alex López. El capità dels ontinyentins va veure la targeta roja i al seu equip li toca jugar 80 minuts amb un home menys. Aguado transforma la pena máxima que avanzaba al seu equipo. Hemos intentado dar la cara y bueno, ya hemos mantenido la portería con el gol ese, no queríamos que viniera el segundo porque se rompería el partido totalmente, hemos intentado aguantar, no nos han marcado, hemos intentado ir a por el partido, bueno, hemos tenido nuestras opciones però no era fàcil. Lluny de vindre's-en avall, els de la Vall d'Albaida no li van perdre la cara al partit i van anar tancant a poc a un Reus que tenia més possessió però en zones intrascendents. En el 38, Pereira va tindre la més clara per als locals en rematar al pal després d'una magnífica jugada de Verdú. Però quan més apretava l'Ontinyent, aparegué un dels mals endèmics des de Juan Moreno esta campanya. Fins a 3 ocasions claríssimes en jugades a baló parat i de manera quasi consecutiva tingué el Reus per ampliar el marcador. Però la parada espectacular de Vicente Flor primer i el pal després impediren que els catalans augmentaren l'avantatge abans del descans. En la represa, els catalans eixien pel partit i trobaren molts espais a la contra davant d'un Ontinyent que donava moltes facilitats defensives. Si tuviéramos jugadores de 1 contra 1 y jugadores que marcaran diferencias, pues no estaríamos donde estamos. Tendremos algún problema, ¿no? Entonces tenemos un equipo que trabaja mucho, que le pone mucha ilusión y que puede competir con cualquiera trabajando, pero siempre que no demos las facilidades que estamos dando. Però els visitants no sentenciaren i l'Ontinyent es va tornar a clavar en el partit de la mà d'un Nico que havia estat desaparegut en la primera meitat. Finalment, els del Clariano no pogueren aprofitar cap de les ocasions que tingueren per empatar i acabaren sense benzina al tram final del partit. Amb aquesta derrota, l'Ontinyent queda avantpenúltim en la classificació a 3 punts de la zona de salvació.